Quan el ministre d'Hisenda espanyol, el senyor Cristóbal Montoro, diu que la Generalitat de Catalunya haurà de retallar 4.500 milions d'euros l'any 2013, estaria bé tenir present que aquests 4.500 milions d'euros equivalen a una quarta part del que ens expolia cada any l'estat espanyol. És a dir, si l'estat espanyol cada any s'endú de Catalunya i no ens retorna de cap manera uns 16.000 milions d'euros, els 4.500 milions que el ministre d'Hisenda obliga a retallar a la Generalitat de Catalunya equivalen a una quarta part d'allò que ens expolia l'estat espanyol al conjunt dels catalans. De fet, només que ens expoliés una quarta part menys del que ens expolia, ja no caldria cap retallada. Un segon exemple. Els 4.500 milions d'euros que el senyor Cristóbal Montoro diu que ha de retallar de la Generalitat de Catalunya equivalen a la meitat, aproximadament, del que el govern espanyol deu a Catalunya amb diners pressupostats, reiteradament pressupostats, que inclouen la disposició addicional tercera de l'Estatut d'Autonomia, més les inversions compromeses amb rodalies ferroviàries, més inversions compromeses amb circulació viària, amb carreteres, ponts, etc., que equival a més de 8.000 milions d'euros, sense tenir en compte els interessos que això hauria generat a la nostra economia. Per tant, els 4.500 milions d'euros que diu el senyor Cristóbal Montoro que ha de retallar la Generalitat de Catalunya equivalen aproximadament a la meitat d'allò que el govern espanyol deu a la Generalitat de Catalunya i que deu perquè està obligat per llei i perquè està obligat pels seus propis pressupostos. Un tercer exemple. Quan el senyor Cristóbal Montoro diu que la Generalitat de Catalunya haurà de retallar 4.500 milions d'euros, estaria bé recordar que si el sostre de dèficit que l'estat espanyol imposa a la Generalitat de Catalunya, en lloc de ser el 0,7% per l'any 2013, fos d'aproximadament el 2,3%, hi haurien 3.200 milions d'euros més disponibles per a la Generalitat de Catalunya. I, per tant, aquestes retallades que el senyor Cristóbal Montoro diu que la Generalitat de Catalunya haurà de fer i que cauran sobre els nostres conciutadans serien molt i molt menors. Insisteixo, si es passés el sostre de dèficit del 0,7% que el govern espanyol imposa de forma arbitrària, injusta i ineficaç a la Generalitat de Catalunya, si es passés d'aquest 0,7% a un 2,3%, la diferència serien 3.200 milions d'euros més disponibles per a la Generalitat de Catalunya. Un quart exemple. Quan el senyor Cristóbal Montoro diu que la Generalitat de Catalunya haurà de retallar 4.500 milions d'euros l'any 2013, està bé recordar, està bé tenir present que aquests 4.500 milions d'euros que el senyor Cristóbal Montoro diu que haurem de retallar tots els catalans equivalen aproximadament a una setena part dels contractes de compra d'armament que té signat l'estat espanyol per valor de 28.000 milions d'euros. És a dir, que totes les retallades que el Ministeri d'Hisenda espanyol vol obligar a fer la Generalitat de Catalunya representen una setena part d'allò que el govern espanyol es gastarà en aquests anys en la compra d'armament. Un cinquè exemple. Quan el senyor Cristóbal Montoro diu que haurem de retallar 4.500 milions d'euros a la Generalitat de Catalunya, quan el ministre d'Hisenda espanyol ens obliga a retallar 4.500 milions d'euros a la Generalitat de Catalunya, està bé recordar que el govern espanyol es gasta uns 47 milions d'euros al dia, uns 47 milions d'euros al dia en polítiques de defensa. I que, per tant, en 3 mesos dels pressupostos de defensa del govern espanyol, en 3 mesos del que el govern espanyol es gasta en polítiques de defensa en tot un any, en 3 mesos no hi hauria cap retallada, cap ni una, a Catalunya. Un sisè exemple. Quan el senyor Cristóbal Montoro, el ministre d'Hisenda del govern espanyol, diu que la Generalitat de Catalunya estarà obligada a retallar 4.500 milions d'euros l'any 2013, quan intenta obligar-nos a retallar 4.500 milions d'euros l'any 2013, estaria bé tenir present que això és menys del que el govern espanyol es gasta
en ministeris redundants, és a dir, en aquells ministeris que ja no tenen competències perquè les tenen totes transferides, però que continuen gastant-se el pressupost. El govern espanyol té ministeris sense competència que gasten el pressupost, que gasten els diners, i nosaltres, malauradament, tenim les competències sense el pressupost perquè el govern espanyol ens el nega.